Va ser protagonista de moltes aventures al nostre programa, com la de saltar al buit des de l'estratosfera, amb un vestit especial, una fita que el va portar a la primera plana del panorama mundial. Però Felix Baumgartner ja no podrà afrontar més reptes, perquè el passat 17 de juliol va morir en un accident de parapent. Serveixin aquestes imatges com a homenatge d'un gran aventurer.